Ja tenim aquí un nou quadern per pintar. És el novè de la col·lecció de quaderns per pintar de publicacions de l'Abadia de Montserrat i que està dedicat a Gaudí. En concret, els més petits podran pintar els animals presents en les obres arquitectòniques de Gaudí, les salamandres del Parc Güell, cargols, coloms i tortugues de la Sagrada Família, el lleó dels Jardins Artigas i molts altres. Aquest nou volum de la col·lecció, que porta per títol Gaudí Animals, que se suma als ja publicats de mandales, de Dalí, de Montserrat o de Gaudí i el modernisme, compta amb siluetes retallades per dibuixar i pintar, pàgines que belluguen, tot un imaginari gaudinià. La il·lustradora d'aquest quadern per pintar és la Montse Ginesta, il·lustradora i escriptora especialitzada en obra infantil, que ha publicat més de 150 llibres i ha guanyat, entre d'altres, el Premi Crítica Serra d'Or de Literatura Infantil i Juvenil, el Premio Lazarillo i dues vegades el Premio Nacional de Il·lustració. Gaudí Animals, nou quadern per pintar de publicacions de la Badia de Montserrat.